Hola, benvingudes a una nova edició d'Espanyoleto TV. Com podeu veure, aquesta vegada estem molt ben acompanyats per la Fallera Major de Xàtiva 2018 i la seva cor d'honor. Hem tingut la sort de tindre a tota la cor d'honor, de tindre-la entre nosaltres, poder acoplar-nos i poder tindre-la així. I anem a aprofitar la conjuntura per a demanar-los que ens conten vivècdotes, vivències, anècdotes de les seues coses que hagin viscut durant el test del 2018. Val? I començarem per Andrea. Bueno, pues hola a tots. És un plaer estar així amb vosaltres. I res, mira, aquest any la veritat que se podria definir com molt intens, no? Veritat? Ha sigut un any molt intens, que hem pogut anar a molts actes, conèixer a moltíssima gent, i la veritat és que hem passat molt de temps juntes, i això ens ha fet tindre un munt de vivècdotes que podríem estar així un any o una vida contant-vos. Sí, però el temps és curt. El lloguer de l'escenari tenim que... Una de les coses que me recorde és el cansanci que totes hem viscut, no? per tota la quantitat d'actes que hem tingut, i recorde molt bé el dia de la cremalla de Sant Josep, quan estàvem sopant, que ja no podíem més, estàvem ja agotades, i va haver un moment que teníem ahí un poc de temps mort fins poder anar a veure cremar la millor fallera iniciativa, que va ser la del Raval, en el que pues, així les meves amigues i companyes Maria i Sara no van a poder aguantar més i van tindre que pegar una mini becaeta. Lo millor de la situació va ser que estaven apoyades en Ofèlia Pobra, que va exercir de Pilar Barrallit, i van pegar una mini becaeta per a recuperar forces i continuar amb la nit de la crema, que també va ser un dia molt bonic i amb molta emoció. A qui te pareix a tu que podríem passar-li el micro ara? Ofèlia. Anem allà. Qué bien. Jo, continuant en el tema de les vivècdotes i tal, el dia de neu és que mos va donar pa molt. I per la nit, ja quan va cremar Raval i tal, pues estàvem tots plorant, pa que sí, pa que allà, tal. I a mi i a Marta mos va pegar un subidón d'energia de por, però que anàvem pel carrer i mon pare sols feia que dir-nos a casa descansa, a casa descansa. I Marta i jo mos en volíem anar a València, però... I no mos en vam anar perquè no mos en van deixar, perquè si no mos en haverem anar. Però bé, jo crec que va ser una de les coses més guais de tot l'any, aquest moment de no estem cansades del tot, encara mos queda un poc més per donar guerra, però molt guai. Molt bé. I ara jo crec que per el que ha dit ella, jo crec que Marta hauria de continuar. Bé, pues la meva anècdota és del dia del Paso Doble, que estàvem a la plaça Alcid, a punt de desfilar, i Andrea se me queda mirant. I jo, ¿te mola mi make-up? I no, Marta, te trae algo raro. ¿Qué es? Les peinetes. Adiós, Madrid. I res, li vaig cridar a ma mare i li vaig dir, ¿se t'ha oblidat fer ficar-me alguna cosa? Fa Marta, sí, dic, les peinetes les tens en la caixa. I nada, padre i madre vinieron i ale, peinetes a punt i al teatre. I res. Molt bé, ha sigut molt intens l'any, però baix el meu punt de vista, no, o sea, qualsevol acte ha sigut increïble i en elles superbé. La Mary. I ara aquí? Maria? Per exemple? Maria. La number one. Jo recordo el dia 15, que va ser, jo crec que un dia dels més forts, perquè vam començar molt matí, també vam acabar molt tard, que en la primera parada que teníem era la del Cola Xiclare, si no recorde mal, i va ser pujar les coses oficials i molt bé. I baixem a la porta i Andrea, ai, que m'he tacat el davantal, perquè al pujar i a baixar dels cotxes, quan obríem la porta, molts tenien així un poc de grasa, i Andrea tota sofocada, que m'ha embrutat el davantal, i jo, Andrea, per favor, una fallera major de Xàtiva que s'ha embrutat el davantal, serà possible? Això és un mini renegonet i res, vam entrar al col·le, vam fer el que teníem que fer, i si Andrea, compte para tot, va venir sa mare i li va canviar el davantal de lo més bé. Però què li va passar a Maria per la vesprà? Va ser ella qui es va atacar el davantal, del lo mateixet. O sigui, jo va renegar a ella i això em va passar a mi. Però jo no vaig tenir la sort i ma mare m'ha dit,
acabes el dia aixina i demà a la tintoreria i ja està. Molt bé, molt bé. I ara crec que ens queda la nostra Sareta, Sara, a veure què ens conta. Bé, una de les coses que més recorde és el dia de la recorreguda. Va ser una vesprada molt llarga per a nosaltres i jo vaig acabar que és que no podia més. Me feia molt de mal els peus, el cap, tot. I vaig agarrar a Ofèlia, la vaig abraçar i me vaig ficar a plorar, però com una xiqueta dient no puc més, me vull quedar a casa. I res, això va ser dur, però el que diuen les meves amigues que ha sigut un any molt intens, però molt, molt bonic. Molt bé. Alguna cosa més? Jo vull fer-los una pregunta. Jo crec que hauries de fer-li la pregunta perquè crec que ens hem quedat en un poquet de coseta que ens falta algo. Vale, pues allá. Jo vull que me diguen, m'agradaria que pensaren el moment més especial, ja no l'anècdota, sinó el moment més especial que hagin viscut per el que siga, no? Per el rebre, no sé, a la gent o per viure un nou acte que no havíem viscut, no sé. El moment més especial de tot l'any. Jo crec que n'hi ha molts, però des que me quedaria seria el dia de la presentació, que tenia moltes ganes de l'anar per Andrea, desfilar, i clar, va caure una aigua monumental, i estar allí les 4 en la porta del teatre, esperar-la, i el moment d'entrar ella i recibir-la, jo crec que seria un dels millors moments, crec jo. Home, això està en el top. El meu, sin lugar a dudas, el día de la entrega de premis. O sea, el día de la... Sí. El día de la entrega de premis, anar per l'Alameda. O sea, antes de plegar a l'Alameda ja la gent anava aplaudint i tot, i a plegar i estar totes les comissions allí, les nostres personalment i tot, o sea, és brutal, és brutal. Jo, vamos, me quedé en ese. Ofèlia? Ai. Pues per mi, jo tirant un poquet més per acá, lo privat de casa, el dia de la presentació, el moment de vestir-me, jo me vestisc en casa de ma abuela Ofèlia i ja no està. I el veure que venien totes les meues ties i tal, i hi ha un quadre de ma abuela Ofèlia allí en casa, i saber que estava allí, encara que ell no estiga entre nosaltres, per mi va ser, no sé, un dels moments més xulos de l'any. Per a mi també va ser el dia de la presentació, quan abans d'entrar tot el públic, no, dins del teatre, va vindre ma mare, me va agafar i me va dir quan obrin la porta, disfruta, que és el millor moment que pot viure una fallera major o una cor d'honor de la fallera major, perquè tot el món te va mirar i és el moment més especial i té raó. Per a mi és un record, vamos, inolvidable. Alguna cosa més, senyor? Res, bueno, jo crec que de part de totes ens agradaria pues, agrair, no, a tota la gent que ha format part d'aquest meravellós any, a les nostres famílies, a les nostres comissions, Saludos a todos, que están ahí mirant. a les nostres famílies, a les nostres comissions, als nostres amics i en especial pues, a totes les falles d'iniciativa per el vostre calor i per la vostra estima que ens heu donat en tots els moments. Per a nosaltres ha sigut un any meravellós que de segur recordarem tota la vida i res, que moltíssimes gràcies a tots i que ens veiem pronte. I ja per lo que me queda a mi per dir és donar-los les gràcies a les 5, a Marta Aldavero, que és el somriure personalitzat, a Maria, que la coneguem des de ja fa molt de temps i que sempre ha estat al nostre costat, a Ofèlia, Ofelieta, és el nostre amor, tota ella és amor. I a Sara Ventura, que és una entranyable amiga, i sobretot pues, a la fallera major de Xàtiva 2018, a Andrea, que tant ens ha cuidat i tan bé, segons nosaltres, ho ha portat. Moltes gràcies. Gràcies a les 5. I així acabem.